Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura, com cada divendres aquí al Tarragona 100%, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per parlar de fotografia, perquè fins al 13 de juny el Museu d'Art Modern de Tarragona, el Museu d'Art Modern que pertany a la Diputació de Tarragona, es pot veure l'exposició Bonavista, de la qual és autor el convidat d'avui al programa, el fotògraf i professor d'art David Motxa. David Motxa, bon dia. Hola, bon dia. I també ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, com cada divendres, l'Adrià Requesens. Adrià, també bon dia. Molt bon dia. En fi, comencem, David, d'una manera molt sintètica. Explica'ns, presenta'ns aquesta exposició que des de fa pocs dies està oberta al Museu d'Art Modern de Tarragona i que està dedicada al barri de Bonavista. Què hi podem trobar? Bé, podeu trobar una exposició, podríem dir, de fotografia documental, però és un documental molt subjectiu, perquè té que veure molt també amb la meva experiència personal al barri. El treball versa sobretot de com es construeix un territori amb una forta influència del seu contingent de població andalusa i extremenya, que va arribar a finals dels 60, finals dels 50, principis dels 60, a Catalunya a treballar a les fàbriques, a la indústria. No? Llavors també és aquesta relació de la fàbrica, de les identitats extremenyes i andaluses del camp, com configuren i aixequen un barri on viure. No? I en aquestes imatges el que podem veure és aquesta fisonomia del barri, no? A través d'aquestes fotografies de caire documental. David, quina és aquesta vinculació que tens tu amb aquest barri, o per què en concret d'entre els diversos barris de Ponent has escollit aquest? Bé, precisament perquè jo vivia a Bonavista des de ben petit. Els meus avis van ser d'aquells emigrants extremenys que van arribar al 60-62, i llavors a mi el que m'interessava inicialment no era el barri de Bonavista, sinó la indústria. El treball del que parteix aquest projecte és un treball sobre la perifèria tarraconina. Llavors el següent pas era explorar la indústria, però se'm quedava una mica fred. Llavors, a poc a poc vaig anar endinsant-me, parlant amb el meu avi de com van arribar allí, i vaig trobar que el més interessant era veure com el barri, com aquest paisatge de perifèric també, perquè té molt a veure amb la perifèria de la ciutat, s'havia configurat a partir d'aquelles persones i de la indústria també, no? Però sense mostrar de manera evident les fàbriques. L'exposició, si no m'equivoco, mostra una selecció d'unes 30 imatges, però m'imagino, David, que en vas fer moltes més. Quantes, i si en un període concret, més o menys, o estan realitzades al llarg d'una època molt, molt extensa? Sí, de fet, jo treballo d'una manera molt pausada. Llavors, aquest treball va al voltant d'uns 4 anys, es podria dir, no? De les primeres imatges que jo ja vaig buscant alguna cosa al voltant del barri, i si vaig acabar 2014, pues des de 2010 aproximadament, uns 4 anys, poc a poc, no? Jo treballo també, com he dit, d'una manera molt pausada, molt lenta, també treballo amb pel·lícula, amb negatiu, després l'escanejo, el digitalitzo, però parteixo d'una manera de treballar molt, molt relaxada. Llavors, quantes imatges? Pues no sabria dir, ara no me'n recordo dels rodets que vaig gastar, no? Però moltes més que 28, no? Les que conformen el treball són 28 fotos fetes per mi, però a més dialoguen amb unes fotografies d'arxiu de la meva pròpia família, on també es mostren alguns indrets del lloc, no? Què has après tu amb aquesta tasca? Què t'ha permès conèixer més enllà de la idea inicial? I què és el que pretens o esperes que els visitants s'emportin? Bé, doncs el que vaig aprendre és que tenim una mirada molt estereotipada dels llocs, no? De fet, jo mateix tenia una visió molt estereotipada del meu propi barri, perquè jo no el vaig viure. Jo he estudiat a Tarragona, a la ciutat, m'he mogut al centre de la ciutat. Llavors, la relació que jo tenia amb aquest barri era molt, molt distant, molt llunyana. No era la mateixa que tenien els meus pares o, sobretot, els meus avis, no? Llavors, tenia potser la lectura que molta gent té, precisament, dels barris de Ponent.
o dels barris perifèrics en general, no? Sobretot aquests que estan molt a prop de les fàbriques, no? Amb un component una mica negatiu, pejoratiu, no? Perquè potser tenim aquesta idea de marginalitat en el sentit despectiu, no dels marges, no? Sinó del sentit despectiu de la paraula, i d'un indret poc amable, no? Per viure, perquè estèticament no sembla que sigui massa maco, no? Llavors vaig veure que aquest barri, per moltíssima gent, sobretot per la meva gent, pels meus familiars, va ser un lloc molt positiu, tot el contrari que jo m'esperava, no? Perquè era el lloc on van arribar d'una Espanya rural empobrida, no? Van poder arribar a construir unes indústries, a tindre uns treballs, unes feines i un futur, no? Llavors això també és el que m'agradaria que la gent pogués veure d'alguna manera, no? Al fil d'això que comentes, doncs, a quines conclusions, per dir-ho d'alguna manera, arribes a partir del treball realitzat i que ara podem veure al Museu d'Art Modern? A quines conclusions sobre el barri em refereixo, clar? Sí, sobre el barri, que s'han de mirar els barris i d'una manera diferent, no? També des del punt de vista de les persones que hi viuen allí, no? No des d'una mirada llunyana, no? Jo ho mirava d'aquesta manera. De fet, i a les fotos es nota, perquè sempre dono un pas enrere per mirar, no? Llavors, jo convidaria la gent a que mirés a través dels ulls dels que hi viuen allí i que intentessin escoltar les històries d'aquelles persones, no? Jo, de fet, per poder fer el treball va ser indispensable escoltar el meu avi i li vaig fer, entrevistes, podria dir, converses, no? Amb ell perquè m'expliqués tota la història del barri, no? I llavors vaig poder entendre moltes coses, no? I a través també de visitar el seu àlbum familiar, tant dels meus avis com d'altres familiars, també em van ensenyar a mirar a través de la seva pròpia mirada, no? Has pogut ja recollir inputs de persones que hagin visitat l'exposició, del propi veïnat del barri de Bonavista, gent que hi va viure com a familiars teus? Sí, de fet, els familiars sobten també de la meva mirada perquè és molt diferent, no? Ells tenen una mirada amb uns altres filtres, per dir-ho així, no? Jo tinc un filtre que és el filtre de la història de l'art, de la fotografia, llavors ho miro o ho tradueixo a uns altres codis, no? Però sobretot de persones que ho hagin vist del barri, ja, de fet, des de que es va exposar per primer cop el 2015 a la Caixa, a l'obra social de la Caixa, ja vaig rebre molts correus, no? I amb aquesta posició també, no? De gent que m'agraeix que hagi mirat el barri d'aquesta manera, no? O que s'han trobat per casualitat en alguna llibreria el fotollibre que hi ha publicat, no? I diuen, ostres, aquest barri, aquest lloc, aquest indret, el reconeixo, no? És el meu... al meu barri, no? De la infància, no? I això, doncs, a mi, la veritat que m'alegra molt que m'escriguin i m'enviïn algun missatge. Mm-hmm. Tens una obra amb diversos guardons i reconeixements. Què estan suposant per tu en la teva trajectòria professional? Bé, són moments molt concrets, no? Que potser, bueno, aquest vaig tindre la fortuna, no? de poder tindre la beca de la Caixa, el Fotoprés La Caixa, que em va permetre elaborar el treball amb molta facilitat i moltes comoditats. A més, jo en aquell moment vivia a Madrid. Llavors, podia traslladar-me, podria gastar-me els diners que volgués, entre cometes, no? Per produir, i això està molt bé, no? I la visibilitat, poder tindre un llibre amb totes les garanties, amb totes les qualitats possibles, no? Però tampoc et suposa, més enllà de poder produir un treball concret, a mi personalment, tampoc m'ha suposat un canvi massa, massa gran, no? És vale, podem fer un treball d'una manera relaxada i d'una manera molt, molt tranquil·la, sense patir, sense haver de guanyar els diners per una altra banda, no? Per dir-ho així, però això són punts molt, molt concrets de la teva carrera. Després s'ha de fer feina d'altres, per altra banda, no? Mm-hmm. Com has viscut tu el temps de confinament, el temps de pandèmia, ja sigui amb aquest projecte o amb d'altres, ja que com a fotògraf, doncs, molts esdeveniments han estat paralitzats? Bé, el temps de confinament ha estat molt... ha estat entre parèntesi, no? De fet, sortir a fer fotos impossible, no? Jo tenia per aquí, jo ara visc a Alacant i tinc un projecte en marxa, però també d'una manera molt pausada. Llavors es va quedar en pausa, donant classes online, inauguracions, exposicions, cap ni una, no? Ara aquí a Alacant comença un festival que és Foto Alicante i, bueno,
de tant en quant podem sortir, ara ja sí, però bé, d'una manera molt tranquil·la, llegint i sobretot estudiant i amb la família, que és el que tocava. Deies que tens algun projecte en marxa, però es podrà reactivar a partir d'ara? Perquè deies que el tenies paralitzat a causa de la pandèmia. Sí, de fet estava ja bastant avançat, no? Tenia una maqueta ja feta, també és un treball que versa sobre la perifèria, no? Aquí ja no hi ha indústria ni tampoc hi ha barri que on jo tingui aquesta connexió, no? Però jo crec que és força interessant reflexionar sobre la perifèria, no? I ara tinc ganes de retrobar un altre cop, si no és fent fotos, editant i treballant amb les imatges en paper, no? Vius a Alacant, tu mateix ho has dit, per curiositat, com veus ara des de la distància el teu barri d'origen i el teu barri on vas créixer els primers anys de la teva vida? Bé, ho veig molt canviat, no? De fet, ja era un barri d'immigració, no? I ara continua sent-ho, però d'uns altres llocs, no? Al cap i a la fi no ha canviat massa, no ha canviat massa. Si abans eren extremenys, ara són d'altres països, però jo crec que encara té aquest sentiment molt fort de comunitat, no? Perquè Bonavista, la seva fisonomia, els seus carrers, així en quadrícula, les seves places, conviden, en certa manera, a viure el barri com un petit poble, no? I això és el que sempre m'havia interessat, no? D'aquest barri, de com els extremenys i els andalusos havien fet pues, un petit poble, no? En aquest lloc perifèric i una mica hostil, no? I ara els nouvinguts, no? que han arribat allí i els que encara hi queden, encara viuen al barri d'aquesta manera, crec jo, no? com un petit poble. Mm-hmm. Recordem doncs, que aquesta exposició Bonavista es pot veure fins al dia 13 de juny al Museu d'Art Modern de Tarragona, al carrer Santa Anna, a la part alta de la ciutat, una mostra produïda amb la col·laboració de l'obra social La Caixa. L'entrada de l'exposició és de franc. Recordem que el museu està obert de dimarts a dissabte de les 10 del matí a les 5 de la tarda. Una exposició amb 28 obres, 28 fotografies de Bonavista recollides per David Mocha. David, moltes gràcies. Felicitats per tornar a poder veure aquesta exposició aquí a Tarragona i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies al David Mocha, que ens ha parlat des d'Alacant. Gràcies també a l'Adrià Requesens, aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Adrià, gràcies, fins la setmana que ve. Temps de cultura, doncs, com cada divendres, aquí al Tarragona 100%, avui parlant de fotografia. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.